En vas? On vas? Si ets de plàstic al groc i si ets de vidre al verd. Ok, boomer. 10 anys després, en volem més. Humans, el futur del planeta encara és a les nostres mans. A les teves mans. Envasos de vidre! Al meu! Durant aquests 10 anys hem fet molt, però encara podem fer molt més. 10 anys després, reciclem més. Residuenvas.cat. Generalitat de Catalunya.